Bé, res, aprofitar un vídeo més per dir-vos que ja sabeu que al canal YouTube Vertic365cat podreu trobar els vídeos amb la nostra llengua i que us podríeu donar d'alta, de manera que sempre que pengem un vídeo amb la nostra llengua el podeu rebre automàticament en el vostre correu electrònic. Bé, no m'enrotllo més. Coses importants. Avui, i ja fa un temps, us vam presentar les membranes o la nova membrana d'Agore que es diu Active Shell, però la família ha crescut. L'Active Shell el trobàvem amb un perfil de peces que eren bàsicament peces per activitat aeròbica, perquè la membrana aquesta té la particularitat de tindre moltíssima més transpirabilitat que totes les seves, diríem, passades o antigues, d'acord? Coses interessants, vale? La família, com podeu veure, en aquesta casa ha crescut i tenim jaquetes com la Endo Jacket, que és una jaqueta molt interessant per tots els que us agrada l'activitat aeròbica, i també tenim jaquetes de la casa Eider com la Target Aero. Són dues jaquetes que única i exclusivament porten una butxaca, que porten una caputxa tècnica, en aquest cas amb obertura d'aixelles, però que són tremendament lleugeres, estem parlant per sota dels 400 grams aproximadament. Són peces molt i molt interessants, però li hem donat una volta a la història i ens hem plantejat ja aquest any portar dues peces francament interessants i que a l'excursionisme, al trekker, a l'alpinista li poden encaixar, d'acord? Una de les jaquetes és la jaqueta de la gent de North Face, que es diu Alpine Project, que és una jaqueta que ja podeu veure doncs amb dues butxaques, amb obertura d'aixelles, amb una caputxa tècnica, d'acord? Amb pesos molt reduïts, això ja us ho he comentat abans, i aquesta jaqueta, d'acord, que és la jaqueta LTK GTX Jacket. És una jaqueta amb un clar tall alpinístic, d'acord? També dues butxaques, una peça que ens portaria, per exemple, doncs sempre les gomes d'ajuste a caputxa lligades perquè el vent no ens piqués a la cara, d'acord? Amb un tall tremendament tècnic. Per què parlar-vos d'això? En definitiva, parlar-vos d'això perquè a l'Active semblava que hi havia la tendència a posar-lo única i exclusivament en activitat aeròbica i això no és així. A l'Active el veurem amb una pila de peces diferents i a més estigueu convençuts de que ja a dia d'avui us podem confirmar que hi ha un abans i un després de l'Active, d'acord? Bé, ens veiem i fins una altra.